El passat 14 de març, el Washington Post va publicar un simulador de la propagació de la Covid-19. El model ajuda a entendre perfectament la propagació de la malaltia i l'amenaça al sistema sanitari, així com la importància de respectar escrupolosament el confinament. Miguel Dieguez ho ha resumit en un vídeo molt aclaridor en la finalitat de disminuir la taxa de contagi de l'epidèmia i, sobretot, de davallar la velocitat de propagació del virus. La simulació ens mostra un poble de 200 habitants en el qual existeixen tres tipus de persones: els que estan sans, els contagiats i els recuperats. La simulació no contempla les morts i, a més, suposa que els recuperats no recauen. En el primer cas, tots els habitants del poble es mouen lliurement. El problema és aquest punt: una gran quantitat de malalts que necessitaran atenció al mateix temps. Aquest és el pitjor escenari. És precisament el que s'intenta evitar. Cap sistema de salut ho podria resistir. En el segon cas, es decideix aïllar els malalts i les zones geogràfiques on es troben, posant una barrera, com el que es va fer a Wuhan. El problema és que, com ja se suposava, és impossible aïllar la propagació i la barrera s'acaba rompent. De tota manera, si ens hi fixam, el ritme de propagació és més lent. En el tercer cas, es prenen mesures per restringir la mobilitat. És una quarantena. La gent queda dins casa seva, de manera que només una de cada quatre persones es mou lliurement. En el darrer cas, s'extremen les mesures i s'aconsegueix que la gent quedi de manera efectiva dins casa seva, i s'aconsegueix que només una de cada vuit persones es continuï movent. Si miram els quatre gràfics al mateix temps, veurem com la corba de contagis es diferencia entre si. En els darrers casos, s'alenteix, cosa que evitaria tenir grans percentatges de població malalts al mateix temps, i així es podria garantir l'assistència mèdica. Per això és tan important quedar dins casa nostra, encara que estiguem sans, per no contagiar-nos i per no contagiar. Les mesures preses són duríssimes. Fes que valguin la pena. Queda't a casa. Per tu. Per tots.